El monestir de Sant Cugat és una abadia benedictina que es va construir al segle IX i va ser el monestir de major importància de tot el comtat de Barcelona. Com un ninot per la caixa. La història del monestir es remunta poc després de la mort de Jesús, quan els monjos van començar a aïllar-se per fer les seves pregàries. En un principi van fer-ho de manera individual, però poc temps després van començar a reunir-se amb altres monjos en coves o cabanyes construïdes per ells mateixos. La vida als monestirs es manté mitjançant la venda i fabricació dels béns com formatge, cervesa, licors, o mitjançant almoines i donacions d'altres associacions religioses. L'any 985, l'atac de les tropes sarraïnes capitanejades per Almansor van afectar el monestir i va causar la mort de l'abat Joan, juntament amb 12 monjos més. La desfeta va ser molt greu i va afectar a tota la zona del Barcelonès. L'any 986, l'abat Odó va refer el monestir i el patrimoni va obtenir una confirmació global dels seus béns del rei Franc Lotari i 6 anys més tard del papa Silvestre II. El que trobo dolç a tu t'amarga. A finals del segle XI, les disputes durant el corregnat dels comtes germans Ramon Berenguer II i Berenguer Ramon II van fer que el monestir quedés sotmès al de Sant de Tomeres. Aquest va fer crear discrepàncies entre els monjos i els que estaven en desacord van ser expulsats. No obstant això, el bisbe de Barcelona va reclamar els seus drets sobre el monestir, que finalment va tornar a quedar sotmès a terres barcelonines. La nit de Nadal de 1350, l'abat Arnau Ramon va ser assassinat per Berenguer Saltells, lladre fill d'un ric propietari de Cerdanyola. Diu la tradició que en el moment de l'assassinat un gall es va posar a cantar. Tu no saps com em fas sentir. El més destacat del monestir és el seu claustre. És un claustre d'art romànic català que va ser construït al segle XII. Cada una de les columnes està decorada amb capitells de figures molt detallades. Cada capitell representa una escena bíblica i són obres del reconegut arquitecte Arnau Gadell. A part del claustre, una part del monestir que també crida molt l'atenció és la seva espectacular rosassa, de 8,2 metres de diàmetre. Durant la Guerra de Successió Espanyola, el monestir va ser ocupat per les tropes de l'arxiduc Carles, que van causar greus desperfectes a l'edifici. Es va iniciar una restauració que va finalitzar l'any 1789. El 1835, els monjos van haver de marxar del monestir a causa de la llei de desmoralització, que obligava els ordres religiosos a abandonar les seves pertinences. El monestir va quedar abandonat fins l'any 1851, quan la Comissió de Monuments Històrics va decidir restaurar-lo. Des de l'any 1844 fins al 1931, el claustre va esdevenir escola pública del municipi. També va ser declarat Monument Històric Artístic. Actualment, el claustre s'ha convertit en un museu i s'hi fan visites guiades. A l'estiu, també s'hi organitzen concerts i espectacles molt recomanables. Sobre d'ella dalt d'un arbre, ell no es mou i un excrement li fa blanca mitja cara. Troba la nina d'un ull i la voldria per companya, però no la mira ni la cull i la nina se'n va a França.